A què jugueu? Diantre, ni tan sols sabeu netejar com cal? Nois, traieu aquesta cosa immunda de l'estàtua, ara mateix. Ai, senyor, quin atreviment! Aquesta senyora era la distingida Himemiko Sanomiya, la il·lustre fundadora d'aquesta escola. Feu servir la xarxa per aquests casos? Sí. Això no són maneres! Sí, home. T'ho juro. Fins després. Sí. Hola, sento arribar tard. Tu ets en Shironaru, oi? Per quin motiu fas tard el teu torn obligatori de la neteja? Tranquil, no li facis cas. Segueixos la corrent i neteja. Ai, senyor, així no m'estranya que sempre s'hagi d'estar vigilant els homes. Té raó. Vuitena classe. La rebel·lió dels nois de l'arrissador de pestanyes. Això no té ni cap ni peus. Per què només ho han de fer els nois? Si són estudiants del mateix centre, haurien d'obligar tant els nois com a les noies a netejar plegats sense fer cap mena de discriminació. Si ho diu per la neteja, al centre ja comptem amb els serveis d'una empresa que s'hi dedica. No fa falta més gent per fer aquestes tasques. Això vol dir que no caldria que els nois netegessin res? Aquí el que és important és que per mitjà de la neteja es miri d'ensenyar unes formes de conducta i uns valors determinats. És el que volem. Ho considerem una tasca necessària per educar els nois i convertir-los en éssers humans racionals. Però per què ho han de fer només els nois? Senyoreta Magua, per què es posa a favor dels nois amb aquest fervor? Miri de recordar la mena d'homes que s'ha trobat a la vida. En recorda cap que sigui lloable? No! Socors! No, només volia dir que tant els homes com les dones són éssers humans. Això només són utopies. Si se'ls tracta amb indulgència, se n'aprofiten sense consideració. Els homes són així. No és cert. Dóna'm. Gràcies. Com és que també t'has posat a netejar? Doncs la senyoreta Hibiki diu que les noies també hauríem de netejar. Jo també crec que potser ho hauríem de fer. La intenció és el que compta. Gràcies, Fukai. Em sembla que en Fukai em detesta. I ens tindran fent feines d'esclau fins que ens graduem? La directora i la subdirectora ens miren per sobre de l'espatlla com si fóssim gossos pollosos. Nois, què us sembla si tots boicotegem la neteja d'una vegada? Sí, bona idea. Fem-ho. Quan fem el boicot? Això no és gens recomanable. Hem d'actuar seguint els preceptes de l'escola. No teniu por que s'enfadin? Tant me fa. No em fan por. Ves, ens trepitgen com volen perquè hi ha gent com tu. Jo només volia... Boicotejant la neteja no canviarem res de res. Vinga, va, tu també ets un derrotista? Ara no, però ben aviat... Com sigui, he de fer alguna cosa o en direm malament. Tenen els nois sotmesos i les noies tenen una actitud estranya i actuen com si fossin nois. Vagis on vagis trobaràs discriminació sexual. No està bé. Se'ls hauria d'educar en un ambient d'igualtat absoluta. Bé, coneixent-te, potser tens possibilitats de canviar la mentalitat d'aquella directora. Res, tant és. Tinc entès que demà us pagaran el sou, oi? Suposo que aquest cop em podràs pagar el lloguer. Estigui tranquil·la. Aquest mes ja no he de comprar res més. Fins i tot li podré pagar el mes vinent. Medusa, per fi podràs deixar de ser un hostatge seu. És una llàstima que m'hagi de quedar sense estofat de gos. Ha fet una feina esplèndida. Continuï com fins ara. Oh, que antiquades que són. El més normal seria ingressar-ho en un compte i prou. Professora Hibiki Amagua? Sí. Ha de contestar una sola vegada. Sí.
Ha fet una bona feina. Moltes gràcies. Ui, avui fa un temps esplèndid. Que curiós, sembla que avui la senyoreta està de bon humor. Avui era el dia de cobrar. Ha cobrat. Esclar! Bé, ara passarem llista. Oi, no. M'he descuidat la llista d'assistència. És veritat, avui sembla que sigui els núvols. Qui és l'encarregat d'avui? Em sap greu, però me la podries anar a buscar? Jo? Gràcies. Disculpin. Vaja, no hi ha ningú. A veure... Ah, és aquí. Apa, quin desordre. I aquesta és la taula d'una dona? Quina deu ser la llista d'assistència? Quin desastre. Fuco, som-hi! Fuco! Que et trobes bé, Kuzuha? Sí, vaig fer... Shiro Naruo, de segon curs anyil. Dirigeixis immediatament a l'aula d'orientació disciplinària. La d'orientació disciplinària? Naruo, que ha passat res? Sala d'orientació disciplinària. Com? Que el sobre amb el seu sou ha desaparegut? És vergonyós. L'esdeveniment més lamentable que hem tingut d'ençà que es va obrir al centre. Però què hi té a veure Naruo amb tot això? De fet, no ha contestat ni una sola de les preguntes que li ha fet la mestra d'orientació i encara continua tenint una actitud desafiant. Esclar, qualsevol persona s'enfadaria si tot d'un plegat la tracten com un delinqüent. En tenen alguna prova? L'he vist quan sortia de la sala de professors, quan era completament buida. Però hi era perquè jo li he fet anar a buscar la llista d'assistència. És una coincidència. Sí, i també és una coincidència que veiés el sobre damunt de la taula. I per què treu aquesta conclusió? Què? Però què es pensen? Això no pinta gens bé. Quin és el pupitre d'en Shiro Naruo? Anteriorment, la conducta d'en Shiro Naruo ja ens ha causat diversos problemes. I per això? I només per això sospiten d'ell? Vol dir que calen més motius? Us he preguntat quin és! Què volen? Escorcollar-li el pupitre? I el tracten com un delinqüent? Les seves paraules i les seves accions no ens permeten considerar-lo cap altra cosa. Paraules! Només perquè en Naruo no és la mena de bon Jan que els agrada a les professores? Això ja és prou motiu. I si n'escorcolla el pupitre i no hi troba res? Quan l'escorcolli ho comprovarem. Digueu-m'ho ara mateix. Si no, també us en farem responsables a vosaltres. Això és ridícul. Senyora directora, què se n'ha fet de l'amor que predicava amb tant d'entusiasme? L'amor precisament significa confiar en els alumnes. Senyoreta Mawa, no sigui grollera amb la directora. Senyoreta Hibiki, és terrible! Què hi feu aquí, vosaltres? És que els nois... Un dos. Lluitarem. Igualtat entre nois i noies. Aboliu la discriminació sexual. Victòria. Senyoreta, miri! Sí, provant. Avui fa bon dia, oi? Que burros són. L'estàtua de la meva àvia! Nosaltres, els alumnes de segon anyil, exigim el següent a la directora. Exigim que retirin les acusacions contra en Naruo i li ofereixin una disculpa. Sí! Exigim que nois i noies siguin tractats amb igualtat. Sí! Exigim tenir mestres que siguin homes. Sí! Si es neguen a acceptar aquestes condicions, no garantim la integritat d'aquesta estàtua. No! De pressa! Que algú salvi l'àvia! Sisplau, entenc com us sentiu, però recórrer a la violència no és bo. Això no és violència. És una rebel·lió per fer justícia. Què ha passat?
Afanyin-se, detinguin aquells que li perdeu. No s'acostin on som! Ah! L'àvia! L'àvia! Oh. Senyora directora, retirin-se! Retirin-se d'aquí! Sí. Sabia que els homes eren dimonis. Ho sabia. Senyora directora, aprofitem-ho per expulsar tots els nois que es comportin com uns bàrbars. Demà faré venir l'administrador i faré que vegi fins a quin punt aquells salvatges arriben a corrompre la moral d'aquesta escola. Segons com vagin les coses, podríem expulsar-los a tots. Esperis un moment, li prego. Senyoreta Magua, tenim aquesta crisi perquè vostè ha estat massa indulgent amb els nois. Facin que tots els alumnes que no hi participen se'n vagin. I a més, els comunico que demà no farem classe. Que cadascuna de les tutores faci que els seus alumnes se'n vagin sense perdre temps. Amb el que han fet els deuran sancionar. Potser els expulsaran i tot. És possible. Han tingut un comportament irreverent. Llavors, tots passaran la nit a l'escola, oi? Què faran quan vulguin menjar o els calgui alguna cosa? Això és el menys important. Però tindran gana. Sí, és veritat. Però no ens podem queixar. Hem guanyat un dia de festa, oi, Fugio? Sí. Sí. No ho podia creure. Doncs m'has deixat de pedra. No em pensava que tu, el president de la comissió, col·laboraries amb nosaltres. Quan he sentit els arguments d'en Foucault, m'ha bullit la sang. I a mi el cos se m'ha mogut tot sol, inconscientment. Podem guanyar i llavors hauran de cedir. No traurem aquesta barricada fins que no ens donin el que volem. Sí! Però que menjarem res. Aprofita-ho ara que pots. Fes règim, fes règim! Què? Rumia una manera d'aturar-los, una manera d'aturar-los, una manera d'aturar-los. Res, no se m'acut res. Sóc un cas, molta força física, però a l'hora de rumiar sóc un desastre. Hola, sóc jo. Ets tu, Naruo? Akira? Què? Com van les coses? Heu deixat la directora i la subdirectora amb un pam de nas. Ja ho celebraràs quan t'hagin demanat perdó. Farem que retirin les acusacions que hi ha contra tu. Obligarem la directora a declarar que ets innocent. Akira. Aquesta vegada et farem costat fins al final. Et tornaré a trucar. Tinc por. L'escola de nit fa por. Socors! Tinc por, socors, mare! Kuzuka! Què hi vens a fer, aquí? Res. És que he pensat que potser tindríeu gana. Potser no els trobareu gaire bons. Burra, si ens els dones, al final es pensaran que ets còmplice nostra. És dolent que s'ho pensin? És clar que sí, ni tan sols no saps això? Així faig nosa, doncs ho sento. Ara tornaràs a detestar-me. Burra, això no és veritat. Jo no et detesto pas. Kuzuka. Sí. Naruo? Naruo. Hibiki-chan, em sap greu. El sobre amb el sou de la subdirectora he estat jo qui l'ha amagat. Quan he anat a buscar la llista d'assistència l'he trobat. Però no ho he fet perquè em volgués els diners.
Només l'he amagat perquè volia fer la guitza a la subdirectora. Naruo! Akira. Ets un imbècil. Espera't un moment, Fukae. Naruo, abans de res, dona'm el sobre, sisplau. No el tinc. L'he amagat entre els documents que hi havia allà. Allà dius? Allà hi posem els documents per llançar. Ho explicaré tot a la directora. No! En Fukae i els altres nois han provocat aquesta situació. Per què creien en tu? Si la seva causa desapareix, donaràs exactament el que vol a la subdirectora. Però... En aquesta ocasió no penso permetre que ningú pagui els plats trencats. Molt bé, deixeu-me el detall del sou a mi. Fukae, a canvi, vosaltres haureu de retirar les vostres exigències avui mateix. Us trauré d'aquesta situació com sigui. Hibiki-chan. Si ja ens hem entès, escolteu-me. Tots tres haureu de treballar molt. Nois. Perdoneu-me. Pensió Gochi. I aquesta és la situació. Àvia, ajudi'm! Entesos. Estan tots a punt, senyors? Detinguin sense contemplacions tot el grup d'insurgents. Facin el que els dic. Subdirectora, què vol dir amb això d'una rebel·lió? Si vol venir amb mi, ho veurà vostè mateix. Bé, doncs, agents, endavant! Quiets! Quiets! Però qui carai són vostès? El genet de la justícia número 1! No sigueu tan creguts i distraieu els agents. Raig enlluernador de mirall! Superpunta de Gochi! Què és això? Policia! Aviseu la policia! Sí, han anul·lat el dia de festa. Feu cadena perquè tothom se n'assabenti. Sí, sisplau. Ai, també he d'anar a despertar les noies. Estem totes despertes. Ara només hem d'anar a l'escola, oi? Un dia de festa a Can Pistraus. Noies. I això? L'he trobat per casualitat. Aleshores, sí que ho havia fet un dels nois de segon anyil. Sigui com sigui, li prego que passi per alt aquest incident. A canvi, jo mateixa els obligaré que aturin la rebel·lió. No ho puc fer. Aquest incident l'ha propiciat vostè, senyora directora. Amb els seus prejudicis absurds envers els homes. Absurds, diu? Jo només miro de portar els alumnes pel bon camí. Vostè els imposa els seus valors amb el seu poder. I això no és educar. Mai no ho serà. Administrador, miri-ho vostè mateix. Miri l'estat deplorable en què han deixat la façana principal de l'escola. Oh! Sí. Au, deixa'm estar! Perdona, Makoto. Senyora subdirectora, on diu que hi havia una rebel·lió? No pot ser. Veig que a vostè també l'afecta l'edat. No pot ser, és absurd. Quina tranquil·litat. També són ganes de tabalar la gent. Bé, me'n tornaré a casa i faré una becaina. Gràcies a vostè hi hem posat remei a temps. Sí, però li has donat tot el que havies cobrat i el que hi faltava m'ho has hagut de demanar a mi. Sí, però quan penso que ningú n'ha sortit perjudicat, em sembla barat. Ningú perjudicat? Vaja. Per què hem hagut d'acabar així, amic meu? No ho sé. Sense comentaris.